Soc Maria Jesús Francès. Fa més de 25 anys que treballo de professora de valencià. Actualment faig classe a l'IES Guidamas d'Alacant. He col·laborat en la redacció del llibre Via Oberta de primer de batxillerat, sobretot en la part de lletra. M'agradaria recomanar-vos aquest nou projecte editorial perquè pense que podreu aprendre, divertint-vos, descobrint les vostres capacitats i preparant-vos per al futur més immediat. Us hi espere amb il·lusió.